Infopodcast, l'agenda de Sant Cugat. Salutacions, us parla la Sara Bella i avui a l'Infopodcast repassarem els actes més rellevants del cap de setmana de Festa Major de Sant Cugat. El dissabte de Festa Major ve carregat de desenes d'activitats. La trobada gegantera, el correfoc dels Diables i el concert de Flashy Ice Cream entre les propostes més destacades. Tot seguit en farem un repàs més exhaustiu. La jornada començarà amb la matinada bastonera que arrencarà a les 9 del matí des de la seu de la Unió Santcugatenca. A la mateixa hora, els comerços plantaran la paradeta a peu de carrer per donar pas a la botiga al carrer, que s'allargarà fins a 8:45 del vespre per l'eix central. Al matí, tallers al Passeig Gaudí i la festa de l'esport al Parc Central per a la canalla. A les 12 del migdia, la Unió acull el primer torneig de globus de Cugat Mèdia. També dissabte a les 12 del migdia, des de la plaça del Monestir, arranca la cercavila de la trobada de balls i entremesos d'arreu de Catalunya. A la 1, ball de caparrots i a les 2, concurs de truites de la Festa Major Alternativa. A les 6 de la tarda, trobada gegantera a l'Avinguda de Cerdanyola i diada castellera de Festa Major a la plaça d'Octavià, que comptarà amb els capgrossos de Mataró, moixiganguers d'Igualada i els gausacs. A 2:15 de la nit serà el torn dels Diables, que oferiran un correfoc amb 2 recorreguts, l'Infern i l'Espurna. Els santcugatencs comptaran amb la participació dels Diables de Sant Joan d'Espí i Diables de la Creu Alta de Sabadell. Pel que fa a la música, els plats forts de dissabte són el concert de Grisó, que presenta el seu primer àlbum en solitari, Lunático, a les 11 de la nit a la plaça de Barcelona, i Flashy Ice Cream presenta Sempre Joves a 2:15 de la matinada al Parc de Can Bernet. De cara a diumenge, el dia comença amb les albades de Sant Pere, amb grallers i timbalers i trabucaires. A partir de les 8 del matí, traca d'inici i repic de campanes. El recorregut començarà i acabarà a la plaça d'Octavià. La jornada continuarà amb el concurs d'arrossos a l'Avinguda de Can Bullpalleres, que aquest any celebra la seva 44a edició. Després hi ha el Ball de l'Arròs, amb M&M's i DJ Martí Gascó. A 5:15, seguici de Sant Pere des de la plaça de la Vila i fins a la llotgetja del Monestir, que precedirà el ball del Pagalí Joan a 8:45 del vespre. La festa s'estancarà a 11:45 amb el Castell de Focs al Parc de Turó de Can Mates amb la pirotècnia Tomàs de Benicarló. Totes aquestes activitats i moltes més es poden consultar a l'agenda de Cugat Mèdia a www.cugat.cat. L'Infopodcast és una producció de Ràdio Sant Cugat i La Xarxa.